Festa Major d'Esparreguera 2019, organitzat pel Casal Popular Les Canyes i Barraca Alternativa, va tenir lloc aquest dijous dia 11 de juliol del 2019, a la partir de les 9 del vespre, a la plaça de la Constitució d'Esparreguera, també anomenada no oficialment de l'1 d'octubre, el concert de música del grup Prima Vera. Aquí us compartim dues de les peces que van oferir al públic assistent. Bueno, nosaltres tenim un somni, que és anar a tocar a les Illes Balears, així pròximament. I recordo, tenim CDs, que és l'única manera que tenim ara de que col·laboreu en fer créixer el projecte. Si voleu, allà hi ha un marc de fotos i una caixa, i el Riqui, que està gravant. Hola, Riqui. I la cançó que farem ara es diu Marinero. Bravo! Bravo!